Intenteu simular al màxim la posició que amb l'altra barca. Això és, Cristina, no arronsis els braços fins que no estiguis cap al final. Tu també, Júlia, vale? Júlia, tu ho fas millor que la Cristina. Això. Això. Ei, va. Aina, el rem s'ha acabat de passar-lo tant cap a la costella, vale? Quan arribi, i tu també, Sara, quan arribi abdominal superior ja baixa. Ja recuperem. Use contraste inteligente. Si vols et faig repeleu i tot, eh? Vull que entreu a l'hora. Cristina, entres un pèl tard. Bé, Thais, tu igual que la Cristina, arronses els braços abans. Intenta penjar-te una miqueta més estona al rem i arronsar al final. Penja't, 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 penja't. No, arronses, penja't. Fixa't amb l'esquena de la Sara. Los brazos cortos. Braços estirats, vale? Brazos cortos. Així, sense tenir-los tan així. Més, vale? Més estirats, penja't. Penja't i tira amb tot el teu cos cap endarrere. Millor, però a l'esquerra, fixa-t'hi. Intenta pensar-hi, vale? Penjar-te més. Molt bé el ritme, eh? Seguim aquest ritme, després apretem. Us vaig veure totes alhora. Cristina, penja't més, tu també. El ritme és bo, però vull una miqueta, marques una miqueta més de força a dintre l'aigua, i totes. Ara, bé, que se senti. Un sol soroll. Veieu el ramel?